per evitar que hi hagi incendis al bosc. Prop del bosc o d'arbres no llanceu coets, petards, focs d'artifici ni cap altre objecte amb foc. No llanceu borilles enceses ni llumins, ni caminant ni per la finestra del cotxe. Si viviu en una casa, netegeu el jardí de vegetació. Mantingueu una distància de 6 metres entre els arbres i eviteu que les capçades es toquin entre elles i que toquin la façana. Si veieu un incendi a prop de casa vostra, truqueu de seguida al 112 a través de l'aplicació per a dispositius mòbils 112 accessible i seguiu les instruccions de les autoritats. Si us fan desallotjar, tanqueu els interruptors de la llum i del gas. Agafeu allò imprescindible, documentació, diners i medicaments. Si el foc envolta la casa, tanqueu-vos-hi, és a dir, refugieu-vos, tanqueu portes i finestres i baixeu persianes. No us oblideu de les mascotes. Informeu-vos a través dels mitjans de comunicació social, web, Twitter, etc. Més informació al web interior.gencat.cat/incendis forestals.